es busquen joves per formar un equip. És fonamental tenir ben clar les quatre E's: esportivitat, entrenament, esforç i sobretot equip. Perquè de formar un equip parla precisament aquest llibre. A més, també s'intenta buscar persones que siguin bons companys i sobretot que tinguin la intenció de passar-se-ho d'allò més bé. La raó s'anomena Alicia Martí. Alicia Martí és la protagonista d'aquest llibre. Una xiqueta que no només no li agrada el futbol, sinó que a més mai n'ha sentit parlar de pegar puntellons a un baló. Però resulta que son pare, el regidor d'esport de l'Ajuntament, la clava en un bon embolic. Doncs, sense avisar-la, l'apunta per a formar un equip per a competir en el torneig que de manera habitual es celebra cada any per les festes de la seva localitat. Hi ha un problema. És que Alicia, com acaba de dir, no només no ha sentit parlar mai del futbol set, sinó que ni sap les regles ni sap d'on podrà traure en un temps tan justet un equip per participar. A poc, i tirant mà dels seus companys d'escola, dels seus familiars, va tirant endavant el projecte. Ara, però, com sempre que te proposes un projecte d'aquest tipus, aniran sorgint una sèrie d'entrebancs que amb molta il·lusió, afany i amb la col·laboració de la seva inseparable Marta, anirà aconseguint superar. El final és allò menys important, perquè allò que realment t'interessa és com, malgrat tot, i després de superar moltes dificultats, Alicia aconseguís tirar endavant el projecte. És una història molt propera, molt casolana, ja que parla d'allò, del dia a dia a l'escola, en el pati de l'escola, a la biblioteca, al poliesportiu, i sobretot apareixen mil anècdotes que normalment us les notareu de ben a prop, perquè possiblement n'haureu viscut més d'una. Per tant, espere que us ho penseu ben bé i s'apunteu, perquè fitxatges com vosaltres també són ben imprescindibles per tirar endavant amb aquest equip. Sort i que tingueu un bon partit.